i benvinguts a Elefants en bicicleta. Avui us presentem Es busca casa. És de l'editorial Takatuka i es tracta d'un drac que està esperant en un centre d'animals a veure si algú l'adopta i se l'endú a casa. Voleu saber veure quina és la seva història? Som-hi! Al centre d'acollida d'animals hi vivia un drac petitó. Com tots els seus companys, esperava que algú se l'endugués algun dia a casa. I cada vegada que algú anava al centre, el drac es feia moltes i moltes il·lusions i cada vegada s'emportava un desengany, el pobre. «Busco un animal que es pugui amanyegar», va dir una nena. Però els dracs no es poden amanyegar perquè tenen punxes i escates i la nena se'n va tornar a casa amb un conill. «Volem un animal que no embruti gens», va dir una dona neta i polida i un home net i polit. Per desgràcia, els dracs embruten molt i l'home net i polit i la dona neta i polida es van endur un peixet de colors. «Jo busco un animal que no em faci gens de por», va dir un home poruc que amb prou feines s'atrevia a badar boca. I molta gent li fan por els dracs, així que l'home es va emportar un conillet d'Índies. «Nosaltres busquem un animal esvelt i refinat», va dir una parella esvelta i refinada. El drac petitó no era ni esvelt ni refinat. Tenia unes potes molt curtes i la parella se'n va anar a casa amb un gat d'allò més fi. I llavors vam arribar nosaltres. El papa volia un animal que no embrutés. La mama volia un animal esvelt i refinat. La Rita volia un animal que no li fes por. I jo volia un animal que es pogués amanyegar. Però quan vam veure el drac petitó vam exclamar tots plegats: «Just a la fusta!» I conte contat, conte acabat. Si no és mentida, serà veritat.